Normalment em truca un director, sí? Llavors parlem amb ell sobre la seva idea del projecte, bueno, prèviament em llegeixo el text, la documentació que ell pugui suggerir-me, i després ja és parlar amb ell sobre la idea del, que ell té de com a muntatge, i parlar també molt amb l'escenògraf. Com a escenògraf normalment em passa, i és un privilegi que estic de seguida, aquest cas és molt clar, el Don Joan, en el moment en què no només el director està començant a projectar la seva proposta, sinó moltes vegades en què s'està discutint de base la dramatúrgia, la lectura d'una obra, estem allà ja aportant coses. Llavors, és cert que et pots trobar iniciant processos en què un director no té fins i tot ni una idea clara del que vol fer. És a dir, només les ganes de muntar una cosa i tu ja estàs allà i d'alguna manera aquesta, no, ja t'involucres des del primer moment. A vegades en què no, en què ja algú té una idea molt clara i fins i tot és una obra amb accions molt rígides i concretes i fem una mica més d'intèrprets. És que depèn molt del director i després depèn molt també dels actors i les actrius, perquè sembla que no, però ells també tenen les seves coses a dir. I moltes vegades tu has fet una proposta que a un director li ha semblat bé i ja has fet com diverses esmenes i tal, i després passa un mes o el temps que hagi de passar, arriba el moment de la prova de vestuari i hi ha alguna cosa que en algun actor o en alguna actriu no li funciona. Dic que aquesta adaptació ens va arribar la primera de múltiples adaptacions, perquè confesso que estàvem investigant a nivell d'espai mentre l'adaptació anava com variant i es anava modificant. Fins al punt de que jo de seguida vaig també rebre, no?, una mica la cosa de dir un dels possibles espais on això passaria seria un hotel. Jo quan vaig aterrar ja era un hotel, per tant tot aquest procés me'l vaig saltar i vaig anar directe a pensar, sobretot com que més de la meitat dels personatges són treballadors d'aquest hotel, a pensar la uniformitat que els hi posaríem. És un vestuari que és part de confecció i part de compra. Jo aporto normalment figurins i en la part de confecció mostres de teixit que vaig buscant, i en la part de compra està bé també portar algunes imatges de referència a part dels figurins, perquè com veieu són molt com uns figurins d'il·lustració i a vegades costa imaginar-se després com quedarà això la realitat, i va bé apoyar-ho amb unes imatges de persones de veritat vestides d'alguna manera semblant. Anem a recuperar El resplendor, perquè és una pel·lícula que tots tenim a l'imaginari i que està molt bé recuperar. I hi ha un univers cromàtic, hi ha una cosa de... Aquí també estàvem obligats, és un espai enorme que està buit, no? I aquest punt de por de l'espai públic que sembla que està mig mort, que és el que ens passa a la segona part de l'espectacle, la temptació de veure El resplendor era molt... Em vaig fixar molt en una pel·lícula que es diu The Royal Tenenbaums, que m'agradava molt la seva proposta estètica, una miqueta fusionat amb una cosa totalment diferent, que és la col·lecció de Gucci d'aquest hivern, i entre les dues coses, i tenint molt en compte els colors aquests de la uniformitat, crec que va sortir.